en aquests moments s'està enfocant aquí el cartell de la cooperativa de consum La Formiga Martinenca amb el cartell de propaganda del seu cafè espectacle dels diumenges al vespre. Quiero un número. Dintre dels meus moments, comentarà la cursa ciclista Juan Campillo. Digue-li al director d'equip, per favor, si hi ha algun corredor que no prengui la sortida, que us ho vingui a notificar. Atención, corredor. Les hacemos segunda edición del campeonato de ciclista.
Que em compara aquest 70.